El Club Tenis Taula Ripoll ha estrenat aquesta setmana nou espai d'entrenaments i partits a la capital. Es tracta de la sala Marià Font, situada a baix de la plaça de la Lira. Els jugadors i tècnics de l'entitat ja han fet les primeres sessions de feina a les noves instal·lacions que de moment utilitzen. En aquesta sala hi ha espai per a fer els partits i alhora el treball específic de tècnica de l'esport. Fins aquestes setmanes el Club Tenis Taula Ripoll entrenava a un pavelló de l'Institut Abat Oliva i prèviament jugava també al Centre Cívic de Ripoll. Les condicions de la sala Marià Font són millors. En principi, el millor és la temperatura, que hem hagut de marxar a l'institut per culpa del fred, i després que no hem de desmuntar i muntar les taules cada dia. Estem pendents d'acabar de concretar el tema amb ells. De moment ha sigut així una mica d'urgència venir aquí i hem de tindre reunió amb l'Ajuntament aviam com ho acabem d'arreglar tot, però en principi és que el que queda de temporada aquí. Es va concretar tot abans de festes, just abans de festes. Vaig haver la possibilitat d'aquest local i vam dir que sí i hem vingut cap aquí. La trobada entre club i ajuntament s'ha de fer en principi d'aquí a dues setmanes i s'hauria de ratificar aquesta nova ubicació que s'ha definit fins al moment. Des de l'entitat posen en relleu que si l'entorn per a la pràctica d'aquest esport és bo, això és una ajuda per tal que més joves puguin apuntar-se i seguir formant part del tenis taula Ripoll. Les condicions necessàries per tal de practicar el tenis taula són clares. L'espai, el poder muntar i desmuntar, no haver de muntar i desmuntar taules és primordial perquè pots vindre i has començat a entrenar de seguida. I, bueno, temperatura, llum, de moment mantindrem els horaris igual i bé, de moment hi ha molta bona predisposició per part de l'Ajuntament de que puguem tirar endavant el club. De moment el club està satisfet amb l'espai que se'ls ha trobat des d'aquest 2017.